Hola, com has arribat tan lluny? Feia temps que no veia ningú per aquestes contrades. Ui, no saps pas on t'has ficat. Però, bueno, ja que hi som, benvingut a la Quinta Forca. Un lloc tan remot que ni Google Maps s'atreveix a donar-te indicacions. Perquè ja hi ha massa llocs que fan les coses bé. En Gravo, en Jan i el pobre convidat que si fos un electrodomèstic seria un microones, ràpid, calent i que fa soroll quan acaba. Es passaran una hora preguntant-se si realment algú arribarà al minut 60 del programa. Poseu-vos incòmodes perquè aquí comença la Quinta Forca. Mare de Déu. Mare de Déu, animal. Que ràpid passen 2 setmanes, Gravo. Com estàs, Jan? Bé. Cansat, però bé. Estàs Crec cansat, que estic prou bé per la quantitat d'hores que he dormit. Exacte. Això em fa feliç. Una mica de ressaca mai va malament. Segon programa, ja? Segon programa, i Mare. encara no ens l'han tancat. Exacte. Crec que és un... Si comptàvem el segon, ja era tot un logro per Vaig dir una nosaltres. cosa, no ens han tancat el programa de Ràdio Banyoles i en Max s'ha salvat. Oh, en Max s'ha salvat. En Max s'ha salvat de 3 nominacions. Mare de Déu. Bueno, Jan, tot bé, primer de tot? Sí. Tu estàs bé, eh? Sí. Jo també estic molt bé. Et vull recordar una cosa Què em vols que recordar? no vam dir, És veritat, que és deures pendents del primer programa va quedar això. la nostra brillant veu, l'Enric. La sentiu a totes les... Bueno, és que té una veu, l'Enric. Sempre que fem alguna cosa, Des truquem a d'aquí fem una l'Enric. crida perquè vingui l'Enric. Sí, Ja. perquè vingui l'Enric i perquè I ja està, i perquè ens Ja deleitim està. aquesta veu. el conegueu. A veure, pots fer la veu de l'Enric? Soc l'Enric i benvingut a la Quinta Forca. És així. I ho ha gravat amb... Tot s'ha de dir que ho ha gravat amb... No sé quin mòbil té l'Enric, però... No. Amb un Android Fa així, XP. tiquiti, i ja està. I tu? Brutal. És la veu del món. És la veu de la meva vida. Algo interessant que t'hagi passat, Jan? Algo interessant que m'hagi passat? Sí, bastantes coses, però no sé si les puc explicar aquí. No? No, bueno, Algo no que sé. es pugui explicar? Algo que es pugui explicar. Que has fet un curt. Sí, bueno, he fet un curt 24 hores i és la gràcia, que siguin 24 hores, l'havíem d'entregar avui, per tant, porto 24 hores sense dormir. Mola molt que normalment, jo què sé, hi ha com les 24 hores del futbol sala o les 24 hores del handball, però No. les 24 hores d'un curt... És interessant, és interessant. Sí. Però bé. Per gent molt malalta està bé, no? Sí, el mirarem avui a veure què tal. Molt bé. Però bueno, Molt bé, i tu molt bé. què? Doncs tot bé. Ben, no tens novetats? Bueno, tranquil·let. Com vas, malentesos? Tranquil·let, sí. No, forces malentesos. Forces malentesos, Sí. Qui la sabe, la sabe. No, però bueno, bé. Estem bé, Jan. Però bueno, no hem vingut a parlar de nosaltres. No, Que passi el convidat, no? que passi el convidat. La convidada avui. Let's go. La Quinta Forca. Un programa que no val per res, com tot el que val la pena. Atenció, bona gent de Banyoles, perquè avui tenim al programa una llegenda viva de la ciutat. Filla d'en Marc i la Gemma, a l'any 99, una noia que si no la coneixeu és perquè no sortiu gaire de casa, ja us ho diem clarament, perquè la persona que ens visita avui ha passat per més o menys unes 300 entitats banyolines i, atenció, Jan, ojo, una de Camós, que Ostres! això és diversificar el territori, Sí, això està molt bé. pla de l'estany total. Això està molt bé. Al matí la trobareu a Cal Drac, muntant el pròxim bus nit comarcal, i a la tarda descarregant 4 palets de birra. Important, sense gluten, Sense gluten. per les barraques. Tot mentre respon 3 whatsapps de comissió i signa un Excel de la coordinadora de lleure. Multitasca, nivell olímpic. És una bèstia. Recalco l'Excel, eh? Sí. Important. Parlarem de l'Excel. Parlarem de l'Excel. Però, que no és una persona que només treballa a la penombra, també ha pujat als escenaris, que ha fet teatre, ha fet d'Àngel Sant Miquel als Pastorets, ha repartit premis de Quina Aliada i si li proposes et canta o et balla amb l'esbar d'ensaire sense escalfar. Sense escalfar, Sense escalfar. Escalfant, no. Sense. Esbar d'ensaire! Una ànima lliure, hiperactiva i amb més energia que un Red Bull amb cafè i cigarro tan mal liat que et podries treure un paluego que t'ha quedat a la dent premolar 32 segona del costat hemisferi nord porta 3 àtic, tercera segona. Avui passarem amb ella
i el seu bon rotllo les últimes hores. Benvinguda, Alba. Esperem que hagis tancat totes les coses que tens a mitges perquè avui hauràs de passar per la Quinta Forca. Uhu! Mare de Déu! Com estem? Estàs contenta? Sí, Sí? sí, molt. Hem de dir que sí, no? Molt bé, m'ha agradat, Sí? aquesta introducció. Ens hem deixat alguna cosa? No ho sé. Jo crec que està bé. Sí? Sí. Home, jo m'hi jugo el que vulguis, que alguna cosa ens han deixat. Segur. Això de l'Excel, però no ho he entès, Vull dir... És que quan estàvem parlant amb en Jan dèiem com, vale, alguna cosa a destacar de l'Alba, que és que fas moltes coses, això sí, però dèiem, segur que s'ha passat moltes hores fent Excels de Com deduït. de barraques. Saps, en plan, aquell Excel que fas, que tampoc no té molta utilitat, però el fas com per organitzar-te. Doncs sí. Que sí? Això sóc jo. Perquè llavors penso, tants anys utilitzant l'Excel i amb totes les entitats, i puc els fer servir encara. Clar. Vull dir, Ah, encara no? he d'anar a recórrer abans al YouTube, ara el senyor ChatGPT. Oh, el nostre amic. En Chati, que jo li dic. Xati, És bona, O la Chati, el que tu vulguis. Tot, Molt bé. tot. I res, que A no mi ho sé m'havien gaire. dit que es deia en Japet. Japet, Ah. jo li dic Cada Xato. Japet. Xato! Això és veritat, no hi havia pensat mai que el fet del xat ha eliminat com la figura de molta gent de YouTube de com abrir una ventana de Sí. Excel, Sí, no. saps? Sí, sí. Ha eliminat totalment. molta feina. A mi, Bueno, de fet, que em donava pau aquesta gent. Rotllo, a les 3 de la matinada tens un examen de matemàtiques que no saps com sumar i un tio que no saps qui és entrarà a la teva vida 5 minuts i et Sí. salvarà. en matemàtiques. Matimates. Sí, sí. Bienvenidos, chicos, a Matimates. Sí, sí, amb uns retoladors molt nous. Molt nous. I una Que els pissarra havia molt estrenat. blanca. Tot molt nou. Generalment, calbs. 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 I sud-americans. I sud-americans. Sí, tot s'ha de dir. Sí. Gràcies, Però bueno, sud-americans. algo més, creus, Alba, que ens haguem deixat? No, tot No? bé, molt bé. T'hem d'explicar Soc jo. perquè ens has dit que t'has escoltat una mica del primer programa, però Sí. tampoc no t'has volgut saber-lo molt. No, tampoc he tingut com molt de temps, No, bueno, perquè no. això... No, això és en rigorós directe. És una Ara a les peculiaritat, eh? És que- No, però vull dir que amb tot això que faig, saps? Clar. Que el temps és limitat. Però sí, era la sorpresa, era el factor sorpresa. Està molt bé. Està molt bé. bé. Doncs mira, t'expliquem una mica que aquí sempre portem un convidat o convidada, però tampoc és que ens interessi molt la vida de la persona que ens ve. És a dir, ara Sí. et farem com una... Hem explicat una mica la teva vida perquè la gent es posi en situació. Et farem 4 preguntetes i després ja passarem a parlar de merdes. De merdes. Vale. Jo me'n recordo que vaig dir una frase que em va agradar molt, que crec que sempre la diré, Repeteix-la, que que és no la aquella diràs de... igual. Alba, aquestes preguntes que et farem ara simbolitzen lo poc que ens importes i lo molt que ens interesses. Genial. Així que... M'ha encantat. Crec que és una frase que realment no vol dir res. No vol dir res, però mola que Però ho flipes. vol dir tot. Ho vol dir tot. Ho vol dir bastant tot. Que maco. Així que gravo. Doncs anem a passar al test del convidat. Som-hi. Vinga. Començo jo? Som-hi. Alba, són preguntes que et pots explicar més o menys, això ho decideixes tu, Vale. vale? La primera que fem a tothom és quina relació tens amb Banyoles? Ui. Bueno, vist de Banyoles de tota la vida, llavors allà on vaig porto Banyoles, jo. I, bueno, mentida, vaig veure un temps de Porqueres, però no passa res, ho obviarem. Oh! Però... I pots dir alguna cosa d'aquesta rivalitat Banyoles-Porqueres? No Perquè sé. en Jan és de Banyoles, jo sóc de Porqueres, llavors I què? pots, no sé. Ah, no, res. tot. A veure, jo crec que hi ha coses bones a tot arreu, Sí. no? No. Però jo crec que és d'aquell mal rotllo de germà. Sí. Saps? Que t'estimes. Sí, que t'estimes i és com, ai, anem-lo a fer emprenyar avui a la tarda que estic avorrit. Sí. Saps? Sí. Però bueno, és una mica divertit. així. És divertit. Tot i que jo crec que des del meu punt de vista, des de Porqueres es reflecteix com això de va, anem-lo a xinxar, i des de Banyoles hi ha un punt més d'orgull, eh? Anava a sí. dir, jo també crec més això, Sí, que... sí. Ja ho hem Sí, trobat, necessitem dir que som de Banyoles i sempre ho hem de dir a tot arreu on anem. Sí, és I una està peculiaritat. genial, és meravellós. I res, jo crec que bàsicament em relaciono a Banyoles lo arrelada que estic i amb tot el que faig participo i que Banyoles es construeix des d'aquí, no? Des de les persones que Primer fem coses titular de l'entrevista. voluntàriament, Ara. la gran majoria. Per tant, tu vens aquí a reafirmar i a dir que la gent faci més coses. Sí, exacte. Ara. La gent ha de fer coses, gravo. Los catalanes, Hacen coses. Exacte. I els banyolins més. els banyolins més. I gent com l'Alba Fresneda. Bueno, gent com l'Alba Fresneda ja no es troba. La cosa és, Alba, segona pregunta del test del convidat. Quan tardes a fer la volta a l'estany? Nens. Corrent o peu? No, El teu màxim, la màxima. És a dir, si la fas corrent, doncs entenc que aniràs Bé, més ràpid corrent que a peu. Com que fa molt de... Bueno,
Què dir-vos? Ara m'agradaria dir, doncs, nedant, però no, crec que no he fet mai la volta a l'estany nedant. Algú creu que mai ha fet la volta a l'estany nedant? Perquè, clar, Ja. a l'estany el fa recte. La meva germana fa piragua i diuen allà a piragua fan perímetres. Que perímetres és com fer com la rodona, suposo. Però, clar, si fas natació i vas fer un perímetre, t'agafen uns calambres... No, però hi ha les vies aquestes, però Algú d'aquests que neda, que segur que ens està escoltant, podria ser el primer de la història a fer-ho, Fer tota la volta al perímetre de l'estany. Jo crec que no ho ha fet ningú, No. Ho deixem aquí. Així és quan dius que... A veure, caminant, jo què sé, 50 minuts, així anant una mica la idea. Corrent. Ui, és que fa tant de temps que no la faig corrent. Una dada Soc molt aproximada. pèssima, Jo crec que 40 minuts. Doncs, Alba, tenim la notícia que et col·loques en primer lloc de convidats que fa la volta a l'estany més ràpid! Home, però en primera l'Abdon... posició, només per davant de l'Abdon, que va dir 1 hora. Bueno, però caminant es nega a fer-la... No sé. Sí, però... Jo crec que l'Abdon només l'ha fet o de ressaca o amb els nens. He de dir que m'agradaria tornar-hi, Durant un temps vaig com anar molt a córrer i fa temps que no ho faig, i menys a l'estany. M'agradaria, sí. Però és que hi ha molta gent ara. No, sí. S'ha massificat? Sí. La banda de porqueres o la... No entrem en aquest debat. Alba, la següent pregunta és com es deia la teva primera mascota? Ai, Marcelino. Oh, i era? Era una tortuga. Sí, que me la van donar... Sempre és una tortuga. L'Abdon també era una tortuga? Ah, sí? Bueno, va dir que tenia un peix que se li va com anar caminant. No tenia. Una història molt estranya. Peixos crec que també he tingut. Sí, la Marcelina me la van regalar quan tenia 2 anys, em van regalar una tortuga i es va morir quan tenia jo... O sigui, jo 2 anys, No, sí, no. La tortuga. I era així, superpetita. I crec que es va morir, no sé, jo devia tenir 14 o 15 anys. I la tortuga era així, que primer era una peixera, llavors li vam construir com tot un estany. I llavors us va menjar al pati. Bueno, no, es va menjar un ocell. Sí. Desenvolupa, Alba, desenvolupa. Les tortugues mengen ocell. Va passar això, que era una tortuga aquestes de Califòrnia. Ui. Sweet Home Alabama, M'agraden aquestes amanyoles. Deixa-la. I vam anar a Mallorca perquè, tenim família a Mallorca, llavors un estiu vam anar allà i quan vam tornar, tot a l'estany hi havia així plomes d'ocell i un cadàver i bo. I res, que la tortuga es va menjar això. S'havia zampat. I hi ha allò que deies, aquesta tortuga li està passant alguna cosa, fins que un dia es va morir. Era ple hivern i quan li vaig anar a portar les gambetes al matí, a la meva piscina, aquell estany, hi havia un bloc de gel, literal, i la tortuga dins. O sigui, es va morir congelada. És el Walt Disney de les tortugues. Sí, i la va treure del bloc de gel o segueix el congelador? La meva mare va dir, posa el sol, a veure, jo... A veure si reviva. Posa-la amb arròs, a veure si... Jo plorant. No sé què va passar, la veritat. No sé si es va enterrar, si es va tirar al contenidor, cosa que no s'hauria de fer. No sé què va passar. Millor el contenidor que l'estany. Sí, però està molt bé la Marcelino. Està molt bé això que diguessis que es va menjar un ocell i penséssiu, aquesta li passa alguna cosa. Vull dir, si tenim una tortuga i es menja un ocell... Però perquè està allà potxi. Era una tortuga freda. Sí. I és superguai, si em deixeu explicar-ho, el nom, perquè jo tenia 2 anys i... Quin nom, jo? No sé. I a mi en aquell moment m'encantaven els contes de la geganta Marcelino. I la meva mare, com que ho sabia, ella avispada, va dir Marcelino, jo sí! I ja està, és xulo. I el teu pare va tenir alguna cosa a dir-hi? Crec que no. Va fer que sí i va dir... I va tirar endavant. Molt bé. Bueno, Alba, quin és el teu talent inútil més espectacular? Inútil, Si és que en tens. Inútil? Sí. L'Abdon se la va estar pensant molt de rato. Tot el programa. Al final. Llavors, si vols tenir un rato per pensar-t'ho bé, tens el programa. Inútil vol dir inútil. Inútil vol dir, no sé... La meva germana fa ús amb la panxa. Sí. I dius, jo bé. Sé fer ventriloquisme. Vale, me la penso. Te la penses. Perfecte. A quina cançó, Alba, et sap greu admetre que li tens certa devoció? Cançó o artista o... Digue-ho. Diria artista. A l'Aitana. Bueno, l'Aitana l'abracem des de la Quinta Forca. Sí? A l'Aitana, Crec que sí. Bueno, saps allò de dir, a mi aquesta música no m'agrada i de cop ho escoltes i estàs allà... Vas anar a veure-la? No, però m'agradaria anar. Però perquè et vas quedar sense entrades. Sí. No per falta de ganes. Sí, perquè amb la meva amiga Berta Botinyà, que d'aquí li envio un petó, que avui estrena un musical a Barcelona. Per tant, genial, meravellós. L'amic de la Berta Botinyà
És en Guillo, És en Guillo. En Guillo Riz, sí, De- que es diu Mario, realment. que es diu Mario, Sí. de OT. No, hi ha un, Sí. és que No, hi ha en Guille, Ah. que ens cau malament. A l'altre. El Bueno, que, a mi em cau el que balla i malament. fa... En Guillo. El que balla, exacte. el que canta en plan... Sí. Sí, és Però molt... bé, ens agrada. Sí, sí, és molt amic. Si voleu us dic una petita cosa. Up, I és exclusiva. Que, jo coneixia una noia que estava fent el càsting, que va passar fins a la segona fase del càsting final, i així ho vam comentar, jo ja sabia que aquesta noia no passava, i un dia Escalf per aquesta comentant-ho... És Sí, sí, perquè a més no surt quasi ni al vídeo aquest de Prime Video, que dius, almenys, Clar, no? almenys Bueno, que total, tinguin que un- la Berta em va xivar ja, com a, no sé, juny o així, que aquest no hi passava. Sí. I ja Sí. si vas tenir del juny fins ara per encarinyar-te. Per veure'l una mica, sí. Molt bé. Ole, Però bueno, molt bé, que bé. sí. Molt bé, doncs des d'aquí Total. li diem a la Berta que si vol venir. I el- exacte. Li diguem a la Berta Ah. Botinyà, en Guillo i a l'Aitana, God bless, si ens escoltes, Aitana. Però, i jo crec que tots tres són... Sí, són jo crec que és un bon programa. Sí, sí, sí. De fet, Alba. vam els tres. On et vas fer el teu primer petó? Mira, sí que ho sé. Tothom ho sap. Tothom ho sap. Sí, els cotxes de xoc a les fires de Banyoles. Anyos A, Duró. bastant horrible, eh? Sí? Sí. No és un record que tinguis bo, Bueno, allò que està bé, al principi som superpetosos i però petoses estaves amb en això. un auto de xoc. No. Tom. Ai, pop, Poder vaig xafar, Així poder com- piques amb algú i de l'inèrcia... Exacte, saps? així com de broma. No, va ser així conscient. Bueno, ja està. Bueno, El típic que va com Records que agafat dalt de l'autotxoc, que va a sobre, Sí, que va dret així això, conduint. Això és molt de xulero, eh? Com a bona banyolina m'hagués agradat dir com a l'estany. Ja. Que també n'hi ha hagut, Però bueno, els autos de xoc estan Bueno. molt bé, eh? Sí. De les fires. Sí. Mentre n'hi hagin a l'estany, la Eh? resta és igual. Exacte. Alba, una pregunta important és com esternudes? Mira, en Tomàs, la meva parella, sempre diu que estornudo com un chihuahua. Bueno, no és ben bé un chihuahua, no sé si és un chihuahua, seria un gos. Però és com un... Sí, no sé. És Ver- com per dins. És No ens podries fer és que no ho una sé. petita Una demostració? demo. Perquè crec que hi ha dies que ho faig com Achi! Però jo crec que és com Achi! Saps? Que fa com aquest A veure, agut a veure, final. podem escoltar-ho? Ja. Achi! Ara, Bueno, perfecte. crec que no és ben bé així. En tot cas, un dia que ho faci, us faré un àudio. Perquè a més sempre n'he de fer Posarem. tres. Ah, O 3. sigui, no faig només mai un Això esternut. Això hi ha gent que li passa. Això passa, eh? Sí, llavors crec que tinc temps de fer l'àudio. Jo Si crec- no el primer, el segon. No recordo, o no em ve a la memòria una vegada que hagi fet menys de... O sigui, sempre en faig més d'un, jo, per exemple. Veus? Ui, Dos o tres. sí, jo crec que 2. Però no gravo. Tirem. Tirem, va. Sí, sí. Aquí o què enviaries tu a la Quinta Forca? Quinta Forca no com a programa, sinó com a persona que Sí. malament. Jo crec que estem en un moment polític que és tan fàcil com dir Trump, Netanyahu, Sílvia Oriols... L'Abdon va tirar per aquí. Sí, no? Sí. Però no sé. Pot Hi ha alguna cosa ser més Si voleu que personal? em mulli una mica més, Ah? Mulla't. i continuant aquí a Banyoles, enviaria a la Quinta Forca totes aquestes persones que estan especulant amb l'habitatge com a tal i estan fent apartamentos turísticos. No apartaments, sinó apartamentos turísticos. Important el os. Sí. Apartamentos. Viva el vino! Sí, Apartamentos. Sí. Molt bé. perquè doncs, a la Quinta Forca tu passes bé, aprens i fas reivindicació social. Sempre. Exacte. Has vist? Sempre. Som un programa... Som un 360. Ara. Què és el més absurd que has discutit mai amb algú? Ui. Ostres, no ho sé. Tipus, no sé. Sí, la pasta de dents, saps? Com traieu la pasta de dents del tub i com deixeu el tub de la pasta de dents? És bastant absurd, no? Però Sí, vull dir, És que ara estava pensant com ho faig jo. com coses així, o sigui, converses tenses, Tenses, eh? Sí, sí. Jo tinc un aparato. Què vols dir? Tinc una cosa que està enganxada a la paret i poso la pasta de dents, la clavo Ja ets un friqui, i tio. fa el vacío. Jo he de dir que durant un temps, a més, em sabia tant de greu quan llançaves la pasta de dents perquè porta tant de temps amb tu que fa com... Li agafes un cert carinyo, Sí, i llavors Sí, no això és veritat. treia l'altre, la nova, fins que l'altre se n'anava, perquè, clar, si no, veia el destí final Sí. que tindria. I em sabia molt Doncs de jo greu. quan començava a estar allò... Sí que és veritat, sí que és veritat. De petit, quan començava ja a estar la pasta una mica potxa, saps allò que hi ha en el calaix hi ha la nova, que és com qüestió de dies que s'enceti, ja l'encetava abans d'hora, perquè m'agradava encetar la nova. Ai, però l'altre ho veia i... Jo era... O sigui, abans destí. l'escurava rotllo allò de fer
de fer... Sí, jo faig com origami, però, al final. Però jo he de dir que tinc un gadget que m'ha canviat una mica la vida, que allò fa el vacío i tu apretes com una palanca i et tira la pasta. Què passa? Que allò, com que fa el vacío, fins que la pasta no està més seca que... Clar. Que Matusalem. Sí, fins que no està seca. Bon tio, Matusa. Hòstia, sí, Matusa. Molt bé. Doncs... sí. La pregunta de l'Abdon te la fa l'Abdon. Ai, vale. Sí. Ara molaria tenir un àudio de l'Abdon. Clar. Sí. Ai, em pensava que mare me'l posaríeu. Però bueno, ho farem. Sí. Què et demanaries com el teu últim sopar? Ara Ho tinc claríssim. Sí? Sí, perquè jo sóc celíaca, com sabeu. Llavors, si ja fos el meu últim sopar, menjaria gluten, a fondo, i menjaria pa, menjaria galetes Príncipe, que no sé per què tinc una obsessió amb les galetes Príncipe i quasi ni me'n recordo del gust que tenien. No sé, un croissant, saps? Sí, clar, amb gluten. Clar. En quin moment vas decidir ser celíaca? No, mira, el meu cos un dia. No. Toc. Sí, crec que va ser com primer de batxillerat o així. Jo sóc una persona amb molta energia i de cop era com, sempre arribava de l'institut, al sofà... Bueno, també ho fa l'edat i el batxillerat, Anava a dir, ja conec molta gent, doncs. Però bueno, mira, i anar fent proves i va sortir això. I com la meva cosina ja ho era, també era fàcil. Putada, Sí, bueno. La meva àvia és celíaca, també. Ah, sí? La teva iaia és un tros de pa. La meva iaia mai més ben dit per una persona celíaca. Però no, i és veritat que bueno, és gran, però, hòstia... Sí, és tot un món, És que se t'obre com... Merda. Sí, se t'obre un món i se buida les butxaques. Sí. Això és una cosa que s'hauria de venir a reivindicar. També. Sí. Un dia que tingui temps faré una manifestació. Tens pa sense gluten? Sí, a veure, dona'm el bitllet de 10 que tens a la cartera. Sí. Dóna'm el bitllet de 10 i dóna'm el pa més xiclet que tinguis en tota l'estanteria. Però no passa res. Molt bé, Alba, hem arribat a l'última pregunta, que és: quina pregunta faries al següent convidat? M'hauria d'haver preparat això. Mira, seguirem un joc que fèiem l'altre dia, vale? El següent convidat o convidada la pregunta és: si haguessis de matar una gallina, però d'una forma que o sigui, no pot ser ni amb un ganivet, ni utilitzant directament cap part del teu cos, com ho faries, saps? D'una manera absurda. Vale. Perfecte, doncs ens l'apuntem. D'acord. Ens l'apuntem i aquí queda i li farem arribar. Petardo. No sé, ja veurem qui serà el següent convidat. Vale. Molt bé. Alba, creus que t'agradaria alguna cosa més del test? Algú que ens faci saber de la teva vida? No? Està bé. Doncs, Jan, ens anem. Passem a la banda troncal del programa, que és la notícia d'avui. Que recalco que no és la notícia d'avui, sinó que és la millor notícia que escoltaràs avui. Vale. Així que, som-hi. La quinta forca. Quan la lògica falla, entrem nosaltres. Durant un viatge de París cap a Marrakeix, un home de 62 anys va oblidar la seva esposa en una gasolinera propera a Orleans, després d'aturar-se a repostar de matinada. La dona havia anat al lavabo sense avisar i l'home, pensant que tots eren dins del cotxe, va reprendre la marxa amb la seva filla de 22 anys adormida al seient de darrere. Va conduir, atenció, més de 4 hores i uns 300 quilòmetres fins que a la regió de Les Landes es va adonar de l'absència de la seva dona. Nerviós va trucar a la policia per denunciar la desaparició, I tot i que no recordava exactament on s'havien aturat, paral·lelament la dona també havia contactat amb els agents des d'una àrea de descans de, a veure si ho diré bé, Deux-Severs, on esperava des de les 4 del matí. Bueno. Fortíssima. Sí. Gràcies al rastre del seu telèfon mòbil, la policia va poder localitzar-la i confirmar que es trobava bé. Després d'unes hores d'espera, el matrimoni es va retrobar i va reprendre el viatge. Les autoritats van concloure que es tractava d'un simple error humà, sense intenció d'abandonament, perquè ell mai ho faria. Ell mai ho faria. L'incident, ocorregut en plena temporada alta de viatge, ha generat debats sobre la distracció al volant, sobre la importància de mantenir l'atenció i sobretot la importància de la comunicació en els desplaçaments. Alba, com et quedes de saber aquesta notícia? Home, jo em divorcio. Això per començar. Anem directe, No?
Home, jo crec que és força motiu de divorci, És bastant... Però la primera pregunta després de sentir això és... Tu creus que era intencionat? O sigui, et pots deixar la Marcelina, saps? Però la teva dona... 300 quilòmetres, És que Són 300. 4 hores, Pues... O sigui, o una de dos, no? O són un matrimoni que ja la seva vida funciona així i passen desapercebuts l'un de l'altre, o realment te l'has deixat perquè t'ha donat la gana de deixar-te, Clar. senyor. A mi em dóna la sensació de que el moment devia ser rotllo... Tinc gana? Mireia, on està el tàper? Clar, Mireia, on està el tàper? Mireia. És que, Ah, quan on se'n va donar, Sí, sí. A sobre. és que no el van trucar en plan, ei, no, va ser ell que va dir, oi, no? I a tot això la filla dormint plàcidament, o se n'ha anat de rave el dia abans i la tia està allà, que no d'això, o no ho sé. 22 anys és... A Vull veure, dir, no en tens 3. jo en tinc 21. Ara aquí no em veus. Clar. Sé que Va, jo sembla en que tinc 22. Sembla que en tingui 34. Vull dir que si tu et deixessis la teva Tres, mama, Veus com en tens 3? si tu et deixessis la teva mama, ho diries, Hòstia, no? jo ho notaria. No? Clar, home, algú et falta. No, Oh, no. que fort que em Sí, sí, sí. sembla. Vols fer una cosa, Gravo? Imagina't el moment. Ara anava a dir, És una imagina't cosa. el moment. Posem-los i noms, fem així. Posem-los i noms. Fem un acte. un impro. Fem Sí. un impro, Vale. fem un impro. Tu qui vols ser? Jo? La Marcelina, la que s'ha deixat a l'estació de servei. Vinga, va. Tu ets la Farem una Marcelina. trucada. Tu qui vols ser? Jo sóc la nena. Tu ets la nena O i sigui, jo si sóc vols l'home. Home, ell ho té fàcil perquè només dorm, No, però clar. ja parlaré una mica. És el teu dia exacte per només dormir, eh? Sí, avui necessito dormir. Clar, el tio està allà conduint. Estàs a punt, Gravo? Sí, estic a punt. Clar, tu estàs dormint. Hòstia. Ja. Marcelina, digue-li que calli, la nena. Digue-li que calli. Marcelina! Marcelina! On és ara? On és ara? Marcelina! Allò, baixant el vidre, pitant. Al mig de l'autopista, pitant. Clar, que posa que era la matinada. Era la llavors, tampoc matinada. No sé. I, clar, i la va trucar. Qui és? Deixa'm posar mans lliures. Deixa'm posar posar mans mans lliures. I clar, Jo el vaig trucar? sí, la Marcelina el truca. Vale. O no, o la policia, va, és igual. Hola, és que m'has deixat. Què? Que m'has deixat a un lloc i te n'has anat. Ara, plor. Sí. On ets? Però que tu volies fer-ho, això. No et pensis pas que era intencionat, Ja. És que jo he dit marxem i he tirat. Ah, i jo no hi era. Ah, no he pavi, sí, eres No, on jo no he eres. pujat. Clar, és que tens aquesta mania de no posar-te davant, perquè dius que tens fòbia. Papa, Què vols tu ara? perquè hi ha una dona al teu costat que no és la mama. Què dius? No, home, no. Papa. No sé pas... Calla! Res, ja giro. Vale, t'espero. Amb el tàper. Ja giro aquí davant. Espera que vaig viatjar volta. Un moment, ja. Ara ho he fet d'una manera, però ara ho faria en plan... Em divorcio! Clar, és que... No, és fort, és heavy. Però clar, jo no sé, jo vull pensar que realment doncs, no tenien comunicació i que la seva vida era una mica així. Vull pensar-ho, perquè si no, Ja. senyors del món... Bé, després ja que... O sigui, si realment aquest home se la va deixar no intencionadament, clar, tu la sensació que tens quan t'has oblidat d'una cosa ja és de, hòstia, merda, no he pensat en alguna cosa. Però imagina que et deixes la teva dona. No, jo la Com t'has de veritat... sentir, Jan? Tu com et Malament. sentiries? Jo em sentiria... És el moment d'aquell que intentes evitar. O sigui, que el teu cervell diu merda, ara he d'afrontar aquesta situació. Sí. Ara he de fer aquesta trucada. Ara a veure què passarà. Jo és que m'imagino una persona, sabeu? El típic homes així, no? De, a més amb el palillo i de dir, me l'he deixat. No? Hòstia, ara m'he deixat la dona. És que Ara m'he deixat la I dona. ara haig de recular. I tu saps els diners que em costarà aquesta Ara. tonteria? 300 Tu quilòmetres. saps el que gasta aquest cotxe? A sobre vull pensar una merda així, sí, és una merda que pensem això realment, Sí. eh? Però... Però- I la nena de 22 anys a darrere la cadireta allà. Jo crec que ha anat de rave, ja. Sí. És que no té Cirat. cap mena Heu d'explicació. vist Cirat? No, però m'agradaria Parlant de veure-ho. rave. No l'he vist, no l'he Aquest vist. també es podria haver deixat perfectament la seva dona. A no ser que l'explicació sigui que el senyor també hi va anar-hi de rave, i per això... Clar, és que venien de París, Clar, doncs, no sé, bueno, Bueno. en tot cas, esperem que no ens passi mai a la vida i si ens passa, que algú ens hagi avisat abans de les relacions I que tenim. us ha passat alguna cosa així de destacar en un viatge llarg? T'has fet algun viatge llarg així amb la família, de caravana o de... De petita havia anat amb caravana, sí. Sí, Però- No he anat mai, jo.
En caravana, no. Però tampoc. no. Jo a casa meu feien viatges molt llargs, o sigui... Com cotxe, És que el... Un Seat Panda. No, un Scenic, Què? un Renault Scenic. Un Renault. És que clar, el meu pare és de les persones més rates del món, amb tot l'amor i Bueno, mai això. diguis mai, I abans que agafar un avió per anar còmodes i després llogar un cotxe i anar a veure Itàlia, que collons, 5 persones en el cotxe Ara, molt cap a millor. Itàlia. millor. I a mi he de dir que m'encanta, Rotllo, Sí, jo m'ho he passat superbé. A mi em passa una cosa al cotxe i és que, i de fet em va passar ahir també al bus. O sigui, jo sóc una persona que em pixo, sempre tinc pipí molts cops. Ets d'aquest tipus. I quan tinc pipí, doncs en tinc molt i m'ho passo molt malament. I nosaltres, jo fèiem viatges amb cotxe sempre perquè, bueno, els meus avis són de Sòria i llavors anàvem a Sòria, que són 6 hores tampoc. Hòstia. Bueno. Però, bueno, Mira, i eren sempre era col·legues. com, Escalfo. gasolinera, teniu pipí? No. I al cap d'un rato plorant, quasi, no! Tens Tinc molt bufeta de tipus, pipí. Ui, tipus jo- cigró. Sí, no sé què em passa, perquè o Ja puc passa, aguantar això. molt Sí. o no, o tot el rato hi he d'anar. Jo ara explicaré una vivència molt personal, Vinga. que és que l'11 de setembre, crec que era Quin? el segon que es feia així gros. La via catalana? El de No, les mans? no, mentida, el primer de tots, el Ah, de la, el el de de la la B man. baixa. Ah, vale. Hosti, Joan, aquest era com el 5è, tio. Sí, anava a dir, No. el primer... no, el primer, que no hi havia res. Vale. Que lluny ens queda. la 2012 és independència. això, Sí, jo me'n recordo anar amb el Espera. cotxe i m'estava pixant. I clar, trobar-te un pàrquing, trobar una plaça d'aparcament enmig de Barcelona, No, no. ets home mort. I em va venir la meva tia i va dir, Jan, tinc una ampolla. No, No l'he fet mai, aquesta. I la vaig fer per primer cop. I què? i no últim. Tenia o sigui, vaig tenir una angoixa de ostres, què passa si no paro? Si em pleno mig litre. L'ampolla era d'aquelles de 500 gotes? No. És com minúscula. No, era de 500. Jo no he fet la de l'ampolla, però una Hòstia, vegada bro. anàvem a un festival de música que es diu Pinto Rock, perquè jo abans era punky, en algun moment. Home, encara I- ets... Encara ets una mica punky. No, Sí, però hi ha arrel dintre teva. de vestiment. Ah, també. Ah, vale. ostres. I bueno, res, que anàvem al Pinto Rock i vam anar en bus i jo això també tenia molt de pipí, molt de pipí, molt de pipí i l'autobús parava a Barcelona a recollir-los a Barcelona. Primer jo pensava, vale, perfecte, saps, podré, com va, que ja arribem a Barcelona, no sé què. Per sorpresa meva no parem cap estació ni res i vam parar allà al mig. I jo tinc molt de pipí i anàvem amb Pau Ballot. Crec que aquest noi ha passat la vergonya més absoluta de la seva vida per culpa meva. Ai, Escalf des d'aquí. I, sí. una abraçada. I vam baixar i vam baixar del bus, com què fem, i estàvem, o sigui, a més era el Saló del Mango, sí, ho dic bé? Sí. Suposo. I hi havia la gent fent cua, no sé què, i jo allà... Tematitzada, més la gent. En Pau es va posar així amb una d'això i jo vaig passar al mig del carrer super mega incívic, vull dir, mai a la vida ho volia fer, però va passar. I en Pau com, 50 euros prou, de ja multa, està, guarda't una mica, jo no puc! Són 50 euros, de 50 multa. euros de O més, multa. Sí, ja està, va Conec passar. gent, no direm noms, que... No direm noms. De fet, després d'aquest dia vaig pensar que potser algun dia, no sé si havia de fer un viatge molt llarg, doncs que em compraria els bolquers aquests d'avi. Ui, Imagineu-vos? Això ho feien a la Taylor Swift, Això ho feien als concerts del Taylor Swift. Ah, la gent per fer Imagineu-vos. cua, és veritat. No, per fer cua no. Ai, quina marranada. O sigui, un cop entraven, anaven a primera fila, Ja me joderia. i clar, imagina't Per no que... perdre el lloc. Imagina que estàs a primera fila i dius, fuà, no disfrutes del concert, t'estàs pixant. Imagina't estar allà amb Love Story, flop. Fàstic. Puto bolquer. Jo he de dir que és el trauma que em va fer pensar això, però no. O sigui, em sembla, bueno, una marranada ara mateix. Jo ara he pensat que deies això d'anar amb bus i de tenir pixera, que és una cosa bastant comuna. Els busos amb lavabo, tipus my Flixbus. days. Atenció, Oh, Vull my dir, days. ojo, O sigui, és una escarositat, però et salva, perquè, Et a més, salva el la meu vida, però- cap, per exemple, el meu cap ja pensa, hi ha un lavabo, ja no tindré pipí. Sí. És que és el No, meu no. cap. Jo fa poc vaig anar amb avió i els vàters de l'avió, quan tires la cadena, sembla que te'n passis per dintre del forat i caiguis en el mar, Sí. Perquè tires la cadena i de cop fa... Bueno, tot s'ha de dir, ojo, la succió d'un policlin, Ui, D'un bon policlin fa com... una altra cosa fastigosa a la vida, els Tum, policlin. I surt aquest líquid blau. Jo he dit que si fessin Amb colònia de olor de policlin, maduixa. del líquid blau, No, hi ha moltes coses que oloren així de cherry podrit. com el policlin. a mi el líquid blau aquell Què? m'encanta. banyaries? O sigui, un cop està barrejat amb l'orina, Pipí?
no m'agrada. Però quan... Gràcies, aquest Oriol. estiu he treballat a molts festivals i he anat a molts policlins, i el bo de treballar en un festival és que generalment tens el policlin net, El del backstage. el del backstage. Clar, aquells, de vegades estrenaves policlin i feies així, es veies que sortia tot blau, un olor, oi... A Barraques, quin que està més plaent. brut? El del backstage o És el de que fora no del hi ha backstage? policlins al backstage, hi ha mòduls de lavabos. Ah, sí. Que hem progressat per amb alguna molt bé. cosa. Ui, ja parlarem de Hi ha una barraques. comuna. Sí, sí, no. Ara estava pensant, jo a vegades me'n vaig, que quan li expliqui al meu pare i a la meva mare què he explicat en aquest programa, els diré que he parlat de pixera, dels busos sí. i dels policlins. Tu pregunta'ls si mai Curiós. tu pregunta'ls al teu pare si mai s'ha oblidat de la teva mare en un No. viatge llarg. No. Ui, Bueno, parlant de backstage de barraques, puc explicar una anècdota? Estic en temps d'explicar una anècdota? El temps és relatiu. Vam tocar amb l'escola de música i la DJ Trapella va venir a Camós. Sí. I clar, pujar a l'escenari Camós, siguent tu de l'organització de Camós, no passa res. No, Em pujarem amb la DJ Trapella a ballar, la DJ Trapella, no sé què, ens va deixar clicar els pius, no sé què. Vas clicar els pius. Sí, vaig clicar els pius. Ah. I després van a Jo no me'n Banyoles, recordo. i hi havia l'Edu, que és un col·lega meu, que si Edu estàs escoltant això, que ho dubto, Escalf. una abraçada. Com que no? Home, No, ja li diré. si els teus amics tampoc escolten el No, no, programa, sí. és bastant similar que si el teu home et deixa, És Ja, la no, mateixa. si no escolta la Quinta Forca no és el meu amic. Exacte. I li vaig menjar el tarro que m'havia dit al backstage la DJ Trapella que volia que pugéssim a l'escenari. Vaig estar tota la nit menjant-li el tarro. Tota la nit. Fins que s'ho va creure i va pujar a l'escenari. No! Oi, Jo hi era en aquest moment, poder sí. No ho sé, podia estar... I van pujar els dos a l'escenari fins que ens van venir a fer fora de dalt. Va ser una mica incívic. Qui va venir a fer-vos fora? Crec que va L'Alba ser... Fresnel. m'està mirant. L'Alba Fresnel. Jo no tinc aquest poder encara. Crec que va ser en Pau Sala, mira què et dic. Imagina't. Però en Pau, maco, des d'aquí també Hòstia, és calp. també és calp. Hòstia, però- Segur que us devia venir a dir Reis, va, sisplau. Sisplau. Sisplau, Ets com el Reis. típic nen. Sí, Molt bé. va, ja Hòstia, ho heu fet, Jimmy Jams. Però va ser molt bo perquè li vaig... O sigui, el tio es pensava que el DJ m'havia parlat, rotllo, podeu pujar a l'escenari? Pobre. Ja, ara que parlem de la DJ Trapella, ara m'ha vingut un dubte a la ment, pregunta com a Barraques. Les plantes que poseu amb la DJ Trapella, les teniu durant tot l'any allà dintre guardades? Quin riure. Les llogueu al nou jardí? Tenen És una una història, promo? tenen una història. És una promo. Ui, ara que em carrego el micro. I cada any n'hi ha més? O és una sensació meva? Jo, aquest any, havíem combatallat per treure les plantes del backstage perquè efectivament és una col·laboració amb Nou Jardí. Nosaltres les anem a buscar, és una col·laboració. Sí, amb en Jordi Massanes, una Ens abraçada. Ens escolta, Jordi? I ja està, i és per fer maco el backstage perquè, com sabeu, el backstage de Banyoles està molt bé. cuidat, treballat Està molt bé. i bueno, és Hi ha una maco. play. I aquest any semblava que havíem treballat com per no tornar a posar les plantes, perquè vosaltres sabeu l'engoro que és, amb tot el que tens a fer de barraques, anar a buscar les plantes en el jardí, posar les plantes... Però res, sembla que continuarem amb les plantes. I cada any en Jordi us en dona més? Jo tinc aquesta sensació, la veritat. No sé si és perquè jo no puc més amb aquestes plantes, perquè a més, Banyoles, el clima de Banyoles, bueno, plou, fa vent, i de cop les plantes... Jo crec que és el clima perfecte perquè creixen les plantes. Sí. No? Vull dir, Bastant, Està molt bé. bastant. Doncs No des sé, d'aquí, pobres plantes. home, dir-li a en Jordi que aquest any ja no hi som a temps, però per l'any que ve, que no sé, que pot fer alguna cosa nova, no sé. Bueno, no ho sé, encara no hi hem anat a buscar-ho. Un Vull dir que remet. encara ho pot fer-ho. Ah, clar. Que posi, no sé, que hi ha al Nou Jardí moltes coses, no? Amb el nou jardí hi ha coses molt guapes. I al Nou Jardí, l'altre dia hi vaig anar, feia molt que no hi anava. El nou jardí és l'Ikea I de Banyoles. és el que anava a dir. És un Ikea. És l'Ikea de Banyoles. Sí, És molt... I després te'n vas a fora, que hi ha com ple d'arbres. Sí, però ho vols tot, però què saps cuidar després? Jo almenys... Res, Ah, jo no? sempre que anava al Nou Jardí, me'n recordo que em vaig comprar unes plantes carnívores. Em van durar un dia. És el Em vaig timo comprar més un gran, cactus, que un cactus no li has de fer res, se'n va morir. És Sí. que Comprar una jo planta. sóc igual, no et preocupis. Però això, jo Mira, crec que potser és aquest el meu talent ocult, Ah? o que no sé què dèieu, inútil. No saber, Saber cuidar. saber cuidar plantes. Molt bé. Alba, doncs tancarem aquí la notícia i anem a passar al tram final del programa, que són les nostres seccions. Estàs a punt, Jan? Crec que estic bastant a punt, eh? Let's go. Yeah. Life. Life is the only thing we need. They need me to go, La but I don't Quinta wanna Forca, leave. allà on Déu va perdre l'espardenya.
fuck a Prime. Grabo, just let a nigga know I went Bueno. Arribem a la meva secció del programa, la del Prime o no Prime. Alba, tu saps què és el Prime? No. El Prime és... Sí, és el Prime Video. No. Però no estem a Operació Triunfo. I no ens paguen. Cruza la passarel·la. I tampoc estem aquí. ING. 3.000 euros. Cuenta no cuenta, nano. Que Cuenta no cuenta, el que sí que no cuenta és que no sàpigues què és el Prime, Alba, perquè el Prime és... Algo guai, és el teu punt àlgid de la vida. Vale. O sigui, amb l'Abdon vam fer servir l'exemple de Messi, amb tu farem servir l'exemple de l'Aitana. Sí, i ara jo et preguntaria, Alba, l'Aitana està al seu prime? I tu m'hauries de dir, jo crec que sí, Vale. jo crec que ja va passar, o jo crec que ha de venir. Vale. O sigui, el punt estrella de la persona. A dalt de tot, a dalt de tot Vale. de la cima. Ho tens clar? Sí, Estàs a punt? Què diries Sí. de l'Aitana? Què diries de l'Aitana? que ja va passar. Ostres, Jo no m'ho esperava, aquesta. jo diria... Però pot passar i llavors tornar a venir, no? Entenc? Sí, o no? sí, M'ho he de però sí. pensar molt bé. Inclús amb l'Abdon vam dir que hi pot haver-hi un punt com de maceta, Vale. d'altiplà. Però jo crec que l'Aitana Està està bastant bastant en al el seu seu prime, Eh? Sí. Vale. A ella Sí? li agradava quan estava amb en Sebastián Sebastián Yatra. Ui, a mi mai m'ha agradat en Sebastián Yatra. No, com a relació és dels que et deixaria a la gasolinera, jo Sí. crec. Sí. Però a ella li faria una cançó, segur. Sí. Perquè està... Vale. Va. Ui, quins nervis. Estàs a punt? Sí. Comencem amb la primera. Directe, al cor. Barraques de Banyoles està al seu prime? No, ha de venir. Encara ha de venir, eh? Sí. Ha de venir? Ni ha passat ni hi està. Ha de venir. Ha de venir i vindrà. Molt bé. I vindrà, eh? Sí. Està venint. Va. Està en Està. procés. Una que li van fer a l'Abdon. Banyoles. Jo crec que ha passat. Sí. Bueno, tant l'Abdon com nosaltres estàvem d'acord. Estem passat. d'acord que Banyoles. Sí. Tot i que jo crec que pot tornar a venir. Sí, Sí. això tot és modulable, Però tot és modificable s'ha de- i canviable. s'ha de cuinar, però... s'ha de cuinar. Però de moment ha passat. De moment ha passat. Pregunta de la casa. Tu creus que el lleure està al seu prime? Ha passat. Uf. Jo ho tinc claríssim, a més a més. A veure, justifica. Perquè a mi és que just l'altre dia ho parlàvem. Crec que el lleure està morint lentament, que no vol dir que torni a venir, estem això d'acord amb tot. Però penso que la joventut i bueno, no, els joves, les persones joves a dia d'avui, tenim una altra manera de viure, perquè la societat també ens fa això, no? De dir, doncs has de treballar per pagar-te els estudis, vols independitzar-te, és molt més complicat, tot va així. I llavors això, de manera directa i de manera indirecta, doncs repercuteix en el lleure. Llavors, sí, jo crec que sí. No és perquè ja no hi soc? No. Perquè crec que es fa molt bona feina des del lleure i això es farà sempre i es continuarà fent. Però sí que, en termes generals, penso que abans la gent, fins als 28 anys, 88 anava a dir, fins als 28 anys encara estava a l'esplai i ara als 23 ja no. Bueno, Algo és significatiu, la gent no? passa el temps poder d'una altra manera. Per això, i perquè t'ho marca el ritme de vida, també. Perquè la gent... O sigui, representa que si tens 28 anys no pots estar fent lleure perquè ja has d'haver enfocat la teva vida a tenir una família, a tenir una feina estable, a tenir una casa... Sí, bueno, o això, no? Una De dir, mica és que ni que sigui el primer. Ei, em vull independitzar. O estic estudiant a Barcelona. Potser abans els seus pares, mares, qui sigui, els hi era més fàcil. Ara potser has de col·laborar tu, perquè és que no, el preu no és el mateix, no? Llavors, total. Més lleure. O O sigui, sigui, més bé, no? O sigui, jo el crec que ha titular passat, seria ha que passat. el capitalisme està destrossant el lleure. Sí. I potser altres coses, Però, Capitalismo y otras cosas Però destruyen el lleuro. però vull dir igualment que s'està fent molt bona feina, No, sí, una cosa no treu l'altra. Això, sí. Que vingui més gent del lleure. Que vingui més gent del lleure. La cosa és, l'Excel està al seu prime? Jo crec que sí. Ja està bé. Però com no Prime. sé fer servir gaire. Sí, fa moltes coses. Vull dir que... Moltíssimes. Si llavors en farà més, doncs continuarà en el seu prime. Jo crec que hi ha molt poca gent, en plan al món, que sàpiga treure tot el suc que pot treure l'Excel. Hi ha gent que ha programat jocs amb l'Excel. Imagina't. O sigui, gent que ha fet el Pong És heavy, amb això. Excel, Imagina't. Però vull dir, un Excel perfectament pots controlar infinitat de Sí, coses. no. En el moment que pots fer càlculs científics... Sí, formuletes.
Doncs està al seu prime, l'Excel, eh? Sí. Bé. Ara digue'm... Jo és que ja m'he quedat tan enrere que prefereixo pensar que encara puc avançar molt. Però Excel, no Drive Excel. No. Google, com es diu? Fulla de càlcul. Google Forms. Fulla de càlcul. No. Merda, fulla. Els pastorets de porquera. Ai, de porqueres, anava a dir. Els pastorets. Vas dir els de porquera. No pots discernir si els de Porqueres i els de Banyoles. No els vull de Banyoles. Els de Banyoles, no entrarem no? aquí. Tinc com, no sé. Sentimientos encontrados. Sí. No sabria què dir. Jo crec que ja ha passat una mica. Vale. Està bé. Sí. Que comença a ser una mica carrincló, ja. Comença a ser una mica refregit. Però, Estàs dient. clar, clar, és lo de cada Nadal, i llavors també ens agrada, no? Sí. Però sí que és veritat que... Pastorets No sé. a mi em passa una mica tipus un plats bruts. Que és una cosa que té un punt de refregit, perquè cada any és el mateix, que saps les bromes, saps per on en sortirà, però alhora hi ha aquest punt de dir... És que com entra un capítol de plats bruts. Com entra un vato i un borrego. I alhora després veus altres coses i dius és que no és el mateix. Sí, no sé. Bueno, jo crec que tenen una aura especial, però també penso que podria passar. Camós està al seu prime? A nivell de Camós? Tot el que engloba Camós. Puc dir que ja vindrà, no, també? Sí. M'heu dit? Vale, és que ara estava pensant, m'han dit 3 coses. Sí. Camós està al seu prime. Clar, què he de dir, no? El que tu vulguis. El que tu creguis que has de dir. Jo crec que, és a dir, jo crec que ha de venir, però que està allà. M'explico? Està a punt de... Exacte, vull dir que Bé. ho dic perquè sé què pot passar o què vindrà i, per tant, com que encara no està fet, Clar. però sí, crec que és guai. Que bé, Alba. Mola. La Ioli està al seu prime? Ai, verros. No t'agrada? No gaire. No? Un missatge a la gent de Cornellà del Terri? No. Vale. Englobem l'all i oli amb l'esmorzar de forquilla i ganivet. Sí, són dues coses que poden anar Vale. Per mi, sí. Perquè és inamovible, això, ja està. Ja Està a la ola, I a qui li agradi molt bé i a qui no també, però clar, està al seu prime perquè està estupendo. Prime i Prime. Sí. Sí, exacte. Pregunta picantona. Els grups de versions estan al seu prime? En general, no cap de general. Clar, és una mica difícil mirar-ho en general, Pots tenir com dos respostes. Si les pots posar... Perquè penso en grups de versions concrets. Clar. Jo crec... Uau, que difícil. Sí, jo crec que sí. No, vull dir... Jo crec que sí. Què vol dir sí? Però que ja està passant. Que estan a la cola ja, Perquè estic pensant en alguns grups que estan allà que encara sembla que d'això, però crec que comença a minvar la música, però que continuen, o sigui, que minvar cap a un altre costat, però que continuen al seu prime perquè és indiscutible que és el que totes les festes majors porten i està al seu prime. Per algú serà. Sí. Bona, al seu prime totalment. Jo crec que és molt bona resposta. Mai havia tingut ni tanta oferta ni tanta demanda de grups de versions. Saps quina... Bueno, és que... No? Sí, però ara em poso crític. Saps quin és el problema? Et poses en un jardí? Sí, em poso en un jardí. Posa't en un jardí. Però m'hi poso que tampoc tenim molt de temps. Toco un moment el meló i faig una... Jo crec que els grups de versions ara mateix estan triomfant tant perquè els artistes que venen han deixat de tocar com els grups de versions. Clar. Què vull dir? Que et ve un tio sol que canta. I tu el que busques és l'esperit del grup. Què passa? Que el grup, que això ha passat amb la Fúmiga, no es pot mantenir. Perquè no poden viure d'això perquè fer aquest tipus de música és molt complicat. Jo t'agafo el meló i encara m'hi poso més. Picardes més el meló, És per una qüestió econòmica, molts cops. 100%. Bueno, perquè al final, com més gent... No és rentable. I a tot això, que jo sempre vull dir, perquè a vegades no, a la gent de barraca se'ns posa una etiqueta, però tot això jo sempre vull dir que és que no denigrem gens els grups de versions, vull dir, fan molta feina i és molt guai i funcionar així, no sé, jo... els meus amics són de Maribel. Ara ho has dit. Van venir Camós. Que vinguin. Van venir Camós i van jugar a la ruleta de Camós. És guai, saps? O sigui, et pot agradar més, menys, el que sigui, però és que el producte funciona i l'ambient funciona, llavors ja està. Fantàstica resposta, Alba. Ole tu. Molt bé. L'oci nocturn de Banyoles. Així ràpid. Ha passat. Ha passat,
indiscutible. No tenim Sí. dubte. El kebab del Movistar. És que sóc celíaca. Merda, no hi No hem té? pensat. Però jo diria que ha passat. A mi això del kebab crec que va haver-hi un vòmit. Ja Ja. És que han pujat molt el preu. Veus? Jo continuo anant allà i em continuen dient ei, amic, perquè em parlen català, gràcies. Tenen allà una bústia, oberts al català, i m'encanta. Sí. I haig de dir que tant el del Movistar i el del Tana. El del Tana també té els cartellets en català. M'encanta. Molt bé. Molt catalans. Però sí que és veritat que jo abans comprava un kebab per 3,5 euros i ara el compro per 6 euros. Això és en tram. Això és la inflació. Però, per exemple, allà a Salt n'hi ha un que costa 3 euros. Però perquè... 3 euros. Bueno, Alba, banyoles. la festa major està al seu prime? Sí. Top. Sí, encara vindrà més. Jo crec. Va. No, sí. Sí. I última i per tancar la secció, perquè se'ns fa tard, l'Alba fucking Fresneda està al seu puto prime? Ha de venir. Ha de venir, Ha eh? de venir. Se vienen cositas! Sí. Sí. Se vienen cositas? Sí. Oh, Se'n venen de coses. se'n venen de coses? Se'n venen Deixo les cosetes. entitats. No! A tomar pel cul tot, me'n vaig a la Em muntanya. dedico a l'especulació del lloguer, ara. T'imagines? No. Fundació Voltor. Fundació Fresneda amb la puto lloguer. Molt bé, Alba. Home, Fresneda Construccions pinta fort, eh? Sí, Fresneda Immobiliària. Li ha agradat, eh? Li ha agradat, eh? Anem a passar, Alba, a l'últim moment del programa. Oh, quina pena. I, com bé saps, aquest programa es diu La Quinta Forca. Vale. I això és perquè al final del programa estàs condemnada a mort Ai, i t'hem de penjar a la Ai. forca. Sí. Per tant, entrem en els trams qui m'ha final, votat? en el tram No, final no. de la teva vida. Ja has arribat. Sí? Amb una mica aquesta música de fons. Sempre t'agrada que es senti, aquesta música. Ens entra. Llavors, Alba, avui tenim una persona que, sapiguent que tu havies de passar per aquest mal tràngol, ens ha volgut fer arribar les seves paraules Opa! per despedir-se de tu abans que Vale. passi el pitjor. Sí? Llavors, l'escoltem, si et sembla, i parlem. Vale? Ai, vale. Que sí que Que profund, ploraré, potser. No. Hola, Àlaba, sóc en Joan. Res, tu, que m'han dit que et van a penjar. No com Sant Gabriel als Pastorets, precisament, però això. Res, si abans, si pots, compra'm les entrades, eh? La teva no caldrà, esclar. I això. Agafa-t'ho amb il·lusió, això d'anar a penjar. Gaudeixo, mira. Pensa-ho com una pausa. Que tu estàs a tope sempre i no tens temps ni per descansar. Doncs mira, almenys, ara que tens aquesta pausa indefinida, que crec que et pot anar molt bé. I això, un petó. Alba, mora't una mica i descansa, Vale. que tu mereixes. Bueno, bé. Gràcies, Joan. Gràcies, amic. Em fa riure que és com pengen l'Alba Fresneda, ara per fi podrà descansar en pau. Sí. Mai més ben dit. Home, si tu mires des d'aquesta perspectiva, realment, Està bé, bueno, no? sempre Sí, però- s'ha de trobar al costat... Quines bo de entrades les li has de comprar? No, és que sempre. O sigui, jo tinc una cosa a vegades que tinc així com una mica de cosa de líder, a vegades. Líder crec que bo, però... I no, s'ha d'organitzar no sé què, l'Alba organitza. S'ha Sí. d'anar a comprar, les entrades. I en Joan té una cosa, perquè ahir érem al tren tots dos, i compra tu les entrades. I jo pensava, però també les pot comprar ell, no? Però no, les compraré jo i em farà un bísum. Però però sempre ho has de fer tu, aquest no sé, aquest Clar, però tràmit. perquè hi ha aquest aprofitament d'aquest líder. Sí, Home, no sé. líder amb aspiracions a pintora austríaca, o no? Pintora? Hòstia, ara aquí l'has carrat molt fora. Ja, testa, era crec. broma, era Crec broma. que m'he perdut un capítol de la Res, meva vida. és igual. És igual. Total, que ja he comprat les entrades. O sigui que puc morir en pau, doncs. Què aneu a veure? Entrades de... No, aquest divendres en Xico Masó fa Ah. una masterclass. Oh, Sí, i Masterclass. Vols dir el divendres passat? Ai, No? Fa 2 divendres ja, ja hi vaig anar-hi. Sí, que et va agradar? Molt. agradar. M'encanta, en Xico. sí, perquè estem en rigorós directe a Ràdio Banyoles. Sí, avui a les 9. Fa sol a les 9, es nota el canvi d'hora, Ràdio Banyoles, La ràdio que et fa moure moure les les boles. boles. Sí, això no ho hem dit prou, Hem de fer més No, hincapié. hem de fer més hincapié. Ho hem de clavar l'inconscient col·lectiu de la gent. Alba, doncs res, ens ha enviat aquesta persona aquest missatge bonic i ara nosaltres
des de la nostra humil posició, que nosaltres al final som, vull dir, venim aquí a entretenir una hora i després ja et maten i ja està. Vale. Això va així. Però et volíem regalar un poema per acabar. Ai, d'acord. T'explicarem una mica la dinàmica del que passarà ara, perquè no et perdis. Posarem una música, llegirem un poema molt maco i després tindràs el temps que vulguis per dir les teves últimes paraules. Un cop les diguis, doncs procedirem a penjar-te. Acabar la feina. Vale. Sí. I un cop... Bueno, que per això ens paguen, no? Per això ens paguen. Per acabar la feina. Nosaltres, o sigui, som com els verdugos de Ràdio Banyoles. Sí. Ens arriba una carta i ens posa l'Alba ha arribat a la Quinta Forca. Ja has arribat tu a la teva voluntat, per tant. L'altre dia va venir l'Abdon i ja no hi ha. I hem de construir la fossa comuna aquí al carrer de... Sí, va dir la carretera anant al Collell, us deixarem tots allà. Bueno. Vale, vull dir que ja després pobre Abdon, ja farem un... Sí. A punt de ser papi. Sí. Però bueno, la Mireia també va dir que ja podíem 3. Sí, ja podíem 3. Home, tot bé. La Mireia pot amb tot. Ja jo de gran vull ser com la Mireia, he de dir, això ho dic de veritat. Sí? Sí. Crec que té una força, una cosa de dona que m'emmiralla i m'encantaria. Sí, perquè aguantar l'Abdon... Tenir 3 fills no, que no vull. És en plan, rellotge de... Com era? De... Quin és tu ídolo? I sempre diuen, la meva mare. L'Alba diu, la Mireia, que em miral. És el meu, també, la Mireia. Jo crec que el meu també. Anem a passar el poema, doncs, Jan. Som-hi. Agafem aire. Que s'obrin les portes de la forca. Avui l'Alba cau a la forca, no per crim ni pecat, sinó per ser massa activa i haver-ho tot organitzat. Entre birres i comissions, bus nit i tècnica compartida, ha fet més hores que un rellotge i encara li queda pila per mitja vida. Potser ha ballat a l'Esbar d'Ensaire, també ha fet teatre local, és un artista de cap a peus i a Déu li farà una entrada triomfal. És la reina dels Excels, la de ja ho penjo jo el cartell, del qui ho paga això exactament, i del jo ja sé com van les coses, que jo sóc gat vell. Avui l'Alba és a la corda, però riu sense recança. Sap que encara penjada organitzaria una romança. Quan caigui, no farà drama. Dirà, ho deixo tot tancat. I mentre baixa del catfal, demanarà un correu compartit i un pressupost actualitzat. Ben dit. Descansa, Alba, almenys un dia. Fes un logout espiritual, que quan menys t'ho esperis estaràs organitzant l'infern comarcal. Alba Fresneda, el programa és teu. Tot teu. Vale, jo només vull dir que res, que aquí us quedeu, que ara heu d'organitzar les coses vosaltres i que ha estat un plaer organitzar les festes, que segur que sense mi no serà el mateix, però que almenys, a veure si d'aquesta manera existeix el relleu que tanta falta fa a totes les entitats de la comarca i que a veure si ens morim hi ha una gent a darrere que continuï fent-ho, perquè és evident que, torno a repetir el que he dit abans, que qui construeix el poble som la gent del poble i qui fa totes les accions tan col·lectives com tot el que passa al nostre voltant és el poble i sobretot la gent que estem allà. Per tant, feu-ho, poseu-vos-hi, jo ja em moro i no passa res, tot està bé. I que estimo molt a la meva mare i al meu pare i als meus germans. I ja crec que ploraré. Jo estic plorant, Gravo, ara mateix. No sé com superaré aquestes últimes paraules. Alba. Les de l'Abdon va ser molt... Les de l'Abdon van ser una merda. Però bueno. Faig jo també, avui? Digues. No. Ah, talles tu? Sí. Directe? Tirem el tamboret, Va, 1, 2, 3. Ostres, Gravo. Mare de Déu, boig!
Déu-n'hi-do, Jo encara no m'he acostumat a això, No, jo tampoc. Mira que és el segon programa. No, però és dur, Joder. Més l'Alba ens ha deixat el llistó molt alt, Sí. Mira com es mou. Sí? Ai, sembla que encara... Això és el gluten. Ara, Això és el gluten que té efecte immediat. Li hem donat un parell de croissants. Sí. Mira, tot i així s'està inflant, Tu, ja està, bueno. no? Vull dir, l'abdoni el van recollir ells, ja s'ho faran. no el fotrem aquí. Tu, gravo. Allà al Collell ja deixarem floretes. Em pots recordar on som? Sí, a l'estudi 3 de Ràdio Banyoles. La ràdio que et fa moure les boles! Sí, Jan, sí. Bueno, ja està, segon programa. Pim-pam. Ja acabarem el mes d'octubre, Sí. Passarem al novembre ja. Passarem al novembre, castanyes, panellets I bueno, i festa. I festa, noi. Ara. Mira. I doncs res, Jan, ha estat un plaer això d'avui. Sempre anava a dir el mateix, anava a dir que ha estat un plaer estar al teu costat. El teu davant. Hòstia, Estar al teu davant, Jan, és tan bonic. Sí, és preciós. Ja està, que ja us deixem amb l'Enric, amb la veu de Catalunya. La veu de Catalunya. M'agrada dir-li la veu de la catalanitat. I que ens poden veure pel món. YouTube. Spotify. Tot i que ens agrada molt que ens escoltin al cotxe Ràdio Banyoles. Jo vaig escoltar el primer programa a la ràdio vella de la cuina. Sí, la que no es fa servir des de l'apagón. Aquesta, 107.3. Molt bé. Des de Ràdio Banyoles, la ràdio que et fa moure les boles! Adéu! Bueno, sembla que avui tampoc no han sobreviscut. Ai, aquests convidats. Ja està, Ja podeu marxar. Vull dir que ja s'ha acabat el programa. Que no hi ha més, vaja. Marxes? No, sembla que no. Queda't, doncs, perquè si t'esperes uns dies ens tornarem a trobar aquí mateix, a la Quinta Forca, un programa presentat per en Gravo i en Jan a Ràdio Banyoles, la ràdio que et fa moure les boles. Encara ets aquí? Doncs salut i bolets!